Els guanyadors dels vals de 100, 200 i 300 euros que es van sortejar des de l'Associació Banyoles Comerç i Turisme durant la campanya de la Festa Major ja tenen propietari. En Xavi, la Dolors i la Concepció són els guanyadors d'aquests vals. Per entrar al sorteig només havien d'omplir la butlleta que li donaven a les botigues quan anaven a comprar. L'atzar els ha seleccionat i ara podran gastar el valor dels vals als comerços i establiments que formen part de Banyoles Comerç i Turisme. És la primera vegada que me toca. Vaig anar dos a dos a comprar un vestit. I dos butlletes, i ja m'ha tocat, 100 euros. Els gastaré en roba i un regalo al meu net, que em fa molta il·lusió. Una butlleta sols, men, vaig emplenar i no m'ho esperava. Va ser una casualitat, perquè només emplenant una butlleta que te surti, en principi em sembla que era tot en roba. Roba per mi i roba per la casa, també. I pot ser de restaurant, també. La de Sant Martirià és una de les moltes campanyes que l'Associació Banyoles Comerç i Turisme fa durant l'any coincidint amb determinats esdeveniments com a mesura per fidelitzar la clientela banyolina. Segons explica la secretària de l'Associació Banyoles Comerç i Turisme, la gent cada vegada compra més el comerç banyolí. I els tres premiats crec que són de Banyoles i la veritat és que estan molt contents i a nosaltres doncs, sempre ens omple també de molta alegria el fet doncs, que la gent doncs, estigui a gust i també el que ens ha fet més il·lusió també ha sigut que ens han traslladat la idea doncs, que ara cada vegada més estan comprant a Banyoles perquè se senten més a gust, troben més els productes que necessiten i això doncs, és el nostre objectiu com a associació, que cada vegada tinguem més clients fidelitzats amb nosaltres. Aquest cap de setmana passat, l'entitat va fer entrega dels premis en un acte senzill davant l'oficina de turisme de Cal Moliner a la plaça Major de Banyoles.